a l'escenari i nosaltres estem emitint des de la ràdio i ell ens està acoplant amb un altre micro de un altre puesto. Giratel. Senyor Gerard, si has de dir alguna cosa, visual o calla para siempre. Bueno, acaben de vindre los personajes que acaben de vindre de dinar. Hombre, ¿qué tal, señor Vicente? ¿Ha comido bien? Hostia, bueno, pues me he puesto harto no, lo siguiente. A ver, ¿qué nos puede deleitar un poquito? ¿Qué es lo que ha comido hoy para...? ¿En un restaurante? ¿Un restaurante? Que ahí Pues hemos ido aquí al lado de la Fiera Mayor. Pues, si le pudiera contar todo, amigo Carlos de Ática, sería una pasada. Nos hemos sentado y nos han traído unas olivetas allí que hemos rechupeteado hasta los huesos. Vale, me he bebido hasta el cardo me hubiese bebido yo. Después hemos pedido... Es malo el caldo de las olivas, ¿qué lo sabe usted, señor? El caldo con las olivas a mí lo que me hace es subirme el líbido y el lábado. Como al rey. Sí, exactamente. Sí, como no nos vamos a meter ni con el señor ni con el rey. JS. Que penso que arriben a les cuineres. No, estas son las del reboste. Las del reboste. Las del reboste. Estas son... cuidado. Cuando me vienen así... vamos a hacer una tirada rápida de las cartas de estas señoras. Venga. Ah, sí? Sí, hombre, esto es... Fiqueu una aquí amb dos micros. Sí. Buenas tardes. ¿Con quién hablamos? ¿Se puede poner en el micro? Que no pasa nada. Entre todas. Sí, Con la sí, señorita, sí. con la Señorita, Señorita, por favor. Nombre, el nombre, no diga el nombre. Horóscopo. Sagitario. Virgen para toda la vida. Virgen, sí. Ay. Mira, la última que me vino diciendo que era virgen, sí, una mano era lo más limpio que te habíamos encontrado. Bueno, es igual. Bien. Sí. Diga usted suficiente o vale o lo que quiera. Stop. Venga, vale. La bilingüe, ara és bilingüe. Vamos a cárcela. Diu suficiente i se para i dice... No, diu stop, ara és bilingüe. Porta el carrat de tota la vida i ara parla en anglès. Son señoras con cultura. Sí, con cultura. Con Això ho veuen allí com va per la carretera i diuen stop, i ja està. Pero Ya está. tiran para adelante igual. Tiran para adelante igual. Mira qué cosa más bonita ha puesto el ayuntamiento. Tiran para adelante. Bien, ¿la carta de arriba o la de abajo? La del medio. La del medio. Esta nena sabe, ¿eh? Tú, si no, Jormes, tú vete quedando con la copla. Esta nena, yo creo que esta gente ha hecho cursos. Esta gente está casamentera. Está cursada esta gente, está cursada. Vamos a ver la del medio, no sé cuántas hay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, Esta, 7, 8, para. 11, la mitad sería... 7 y medio. No, 5 por un lado y 5 por otro es la que hace 6. 2, 3, 4... Me da igual, esta misma. Bueno. El 7 de espadas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 mujeres, 7 espadas. ¿Cómo va a ir la tarde? Vicente, això què vol dir? Que volen navalles? Son chicas guerreras, no, son luchadoras. Vale. Que sacan la gente de casa adelante, que han criado unos nenes fornidos y gustosos y sacan gustosos. ¿Qué servicio para el caldo? No. Este canalla. Tú coges un niño el lunes y tú no lo duches hasta el viernes y hazle un caldo buenísimo. Es una cosa especial. Y más si los pies hacen gimnasia. Pues como tengan entre 1 y 3 años, te haces un arenero. No, la playa privada en casa. Eso no hay que traer arena. No, Pues d'Aràbia Saudí un altre cantó prenent. No, la palmera aquella. Nada. Gentuzas. Nada, pues las tenemos aquí preparadas. Señor Vicente, ¿quiere hacer el favor de no enrollarse más? Pues yo no quiero enrollarme más, pero es que me lo piden. Se lo piden. Me lo piden. No sé, ¿qué hacemos más? No, jo crec que el senyor Líes ja hauria de treure el Vicente de... A ver, un i s'hauria d'anar ja preparant... Hola, soy yo otra vez, ¿no? Yo observe que tinguem-les aquí. Ahora yo sé, pero Vicente hace el 7 de espadas, 1, 2, 3, 4, 5, 6 y 7, Bona tarda. Buenas tardes. Així, Jo em sembla que tingueu-les aquí se podria aprofitar una miqueta que explico què és el que fan, què és el que fen. I que expliquen aquests delantals tan guapos que porten. Aquests delantals és un regal de Això ho has de dir aquí a l'aire o has de dir aquí? Xavier, alça't un moment i agafa el micro inalàmbric. Sí. Ah, no, el tinc aquí. Alça. No, anem aquí davant. És una Ara. Ara mateix jo m'explico una mica el que feu perquè ja s'ha mirat el cap de el micro perquè vull parlar.
No, nosaltres no parlarem, Lo consultare cada un davant del una mica de Pues aquest davantal no la parlava de l'Ajuntament per fer un de la Fira de Futbol. Hem fet mermelades, conserves, filtres, verdures, comellat, de tots fruits secs, de tot. Perquè això ve o sigui, sou del clan de les mestresses de casa o és un clan a part, això? Los rebost. Són les O rebosteres. sigui, mestresses en el conjunt i a partir d'aquí es comença a desglossar rebost, rebosteria, licoreria, perquè sé que algunes també feu licors per aquí. I bons que són, Mandongo. Tu ja saps tastar. No, jo no vols deixar tastar, però si vols aquí portar un tastet per després per anar a fer la valoració. Ai, que listo. No, avui Àtica Teatre farà valoració dels licors de les xiques del rebost. Perfecte. Les xiques del rebost sona molt bé, És que no mos podem moure d'aquí, però si pogués mos lo podeu portar aquí a la miqueteta, no, lo podem cap allà. I ara, a dalt del ciment, És que nosaltres no ens podem moure cap allà. Aixecar la taula de los cables i capellissos. Mermelada de poma. Correcte, sí, m'han dit que necessiteu dos pinches de gran tamany, perquè l'escenari és molt gran i alguns us veurien petits. Lo gran serà de dia i el tamany no lo portarà el camió, Val, ja ho has sentit. Ja m'ha tocat. Bueno, Estic preparant-ho. vale, jo us deixo, continueu vosaltres dos. Sí, la Isa la tenim aquí al darrere, vull dir, quan hi ha una teta més col·laborarà. Oye, mírala, si yo te lo digo que esta viene casamentera hoy. Esta ha venido de Rodríguez. Bueno, Vicente se va ahí. Vinga, adiós. Bueno, Fica't aquí, que si no no et veus. Fica't aquí, que si no et veus. Bueno, a veure, anem a fer una Ja que mica... avui m'he mudat, el dones que em pega. Anem a fer una mica una repassadeta, Aquí, perquè si no no s'hi veurà. Així. Molt bé. Això podem baixar una mica. Algú s'ha deixat això? Tu teu germà. esteu en directe. Bueno, vinga, que la ràdio no pot parar. No pot parar. No pot haver silenci. No pot parar. Ara el que farem serà, mentre ells se preparen, nosaltres anirem retransmetent a la ràdio tot el plantejament. Sí, perquè elles d'això no és igual. Sí, amb elles que hi hagi a la ràdio aquí com al matí, no? La gent va passant i passa per la càmera. Saluda a Padrinal. Hola, cariño, ¿qué días? ¿Qué tal desde casa? O que si yo no voy a casa, que la casa menos vengo aquí, ¿no? Claro. Bueno, a veure, a més, vostè, per divertit, li agrada la mermelada de poma? Ui, a mi sempre m'ha encantat molt la mermelada. Pel matí, per esmorzar, una torradeta. Fet al forn, no això de torradores, d'aquestes coses que feu ara, no. Una torradeta fet al forn. Però una cosa, per divertit, vostè té la mateixa veu que el Xavi Vilà. Sí, bueno, és un mateix, Sí, ben peixí. No es molesti Ui, d'on surt l'hem de fer? Hòstia, aquí surt la Javier, no tinc idea. Però bueno... Escolta, això ho hauries de buscar. És que era molt fart, jo crec que devíem ser molt fart. Igual que la vida ho sabria. No. Ella és mig de Torres i no ho sap. Escolta, ara aquí, saps que avui no soparàs a casa, ho saps, no? Ja, bueno, no passa res. Ja fa dies, diu la mama, ja fa dies que no soc a casa, és igual. Però jo crec que... Espera't un moment, perquè ara acabo de veure una cosa, que sí que eren aquí el micro, els dels quintos, i potser que faig una mica de promoció de canal, Vinga, va, quintos. Aquest any és els quintos del 2004, a mi em fot molt, perquè quan diuen són els quintos del 2004, me sento ben. Del 2002, pues me sento ben, no sé per què. Pues si tu te Sí, sents bé... pues imagineu vosaltres, ja. Llavors penso l'altre i dic, hòstia, i ells que són del 87? Mare de Déu. Bueno, a veure, una mica de promoció de les castanyes i del que veneu i el Com que ho veniu. digueu i què promocioneu? El micro, parlem al micro. Sí. Tu què? Hola. Hola, som els Pintos 2004. Estem a l'entrada del camp de futbol. Venim a comprar castanyes, sisplau. Bravo! També fem trenes per als nens o les nenes. També donem xutxes. No sé, no donem. També venim
Venem xutxes i patates, per a tots. Molt bé. Vinga, doncs tots a comprar. No, ara no. Esteu al principi del camp de futbol. No, és que saps què passa? Que ara mos passaria com a Fernando Simón. Se mos quedaria la castanya aquí. Sí, exacte, perquè no calles, No podem dir res, no parles molt. Digueu. No, claro, Sí, ara vinguem. podríem fer una promoció, si féssim una promoció segurament que tindríeu un mes. Heu de fer una promoció de castanyes i xutxes. Si no, quina propaganda us farem? Claro. Per exemple, com val una castanya? Ui, La paperina petita val 1,50 i la paperina gran 3 euros. Doncs mira, podríem fer. I la de xutxes com val? 1 euro. Doncs mira, és molt fàcil. La gran de castanyes i la de xutxes, 5 euros. Sí. Redó. Vinga, Allò. redoníssim. Potser ho havíem de parlar abans amb nosaltres. A part, la gent és Si més de guanyen bitllet un que de euro. moneda. La gent és més de bitllet que de moneda. És Claro. més fàcil posar És que- 5 euros de bitllet que no pas moneda. Qual. Perquè la moneda pesa. Moneda de pese, ai, no tinc canvi, xiqueta... I amb el bitllet 5 sempre, euros. clar. 5 euros. I la festa de l'any que... Ui. Sí. I la festa de l'any que ve serà espectacular si veniu a comprar. Serà espectacular. Molt bé. Pues venga, Teniu tota algo la pensat festa ja? i- Teniu algo pensat? Sí. Que no se paguen sols els tutors. No, de punt que no em fas a vegades ja estan pagats. Bueno, a veure, una mica de silenci perquè està començant la retransmissió del que seria la millor esdeveniment de cuina culinària que s'ha fet mai aquí al Carràs. Atenció, De què? Sí, hi ha molt pes. aquí hi ha molt pes aquí dintre en aquest escenari, vale? Sí. Amb la mà de peluqueria que hi ha, amb aquesta Anem a fer una mica research, anàlisi d'una mica la peluqueria que tenim aquí damunt. Sí senyor. de ben segur que aquestes senyores es fan ús de les peluqueries d'Alcalà, que en tenim de molt bones. De fet, totes són molt bones. Totes són molt bones, però és que aquesta gent les fan servir totes. I la fondada que fan. Després, elles s'han ficat en forma de coro una mica a l'expectativa del que faran aquests dos homes. S'han ficat tipus modelos. Com modelos. Els genollets que estan ficats... Sí, no, tenen tots els detalls, tots els detalls. Més us diré, fixeu-vos que quasi van les etiquetes conjuntades amb el to leopardo. Sí, és veritat, no, és que és el que està de moda. És el que està. És el print, com se diu, el printer. Una cosa, Maria El Rosa. Pinterest és una aplicació per fer manualitats. No és el primer, No, com se diu? No. Prime. L'estampat aquest, com se diu en anglès? Print, no sé què. Això, sí. Animal print. Animal print. Nosaltres ho sabem, això l'hauríem de preguntar a Maria Rosa. Sí? Sí que voleu? Sí, això és un animal print, vale? Que això és la moda que s'està portant actualment a totes les passarel·les de moda. Estan aplaudint. Passem, sí, gràcies Maria Rosa. Com se diu, que no me'n recordo mai. La del taverner, La Dolors del Taverner, que és la que vale? penso que la que farà de xef. Ella és la xef super... Va guanyar. Ara no me'n recordo si era de limó o de pera, bueno, va fer una mermelada molt bèstia, que ho ficaves a la boca, és que si et derretia, i la lavava, igual de mermelada. Ara s'han ficat s'han ficat una miqueta en fila a l'expectativa. Saps aquell programa del sorpresa? Som les azafates. Sí, home, però això no ho digues, home. No ho digues. Sí. No són azafates. No, però està molt bé, està molt bé. Aquí ho veieu, hi ha molta experiència. Aquí hi ha molta experiència reunida. Tenim una mala experiència que potser des de que en soc conscient, tota la vida hem tingut Ara, el Gerard està pelant els llimons. No, perdó, les manxanes. Que és marmelada de És que des d'aquí no ho veig bé perquè sóc una mica ciego ja. Això, Tu ho saps segur? Jo ho sé segur que aquesta manxana ha costat de trobar. Estan pelant les manxanes, vale? Estan els dos enfeinats, estan traient la pela,
l'estan fent el màxim primer possible, perquè això què vol dir? Que són de casa de pela primer. La casa de pela primer i s'aprofita. És que s'ha d'aprofitar tot, que venen, que la cosa està Aquesta pela no la llançaran, aquesta pela es construït el fort amb una mica de lloc, no com una pela, una crosteta. Oh, això és terrible. Caneleta en rama. Pensa que ho aprofiten hasta les llavors per plantar més manzaneres. Això és l'economia circular, sí, gràcies. L'economia circular. Gràcies per la vostra gràcies. Et pots fer Xiste pobre, aquí tenim una xiqueta que està de fallera i marxa. Molt bé. Continuem. Sí. Ara mateix estan pelant... Un pele i l'altre talla. L'altre talla, potser si Vilà podries agafar el micro i anar-te'n fins aquí per ajudar-nos una mica. Aquí endavant i el que se'n veu allà. Com vulguis, tampoc no vull fer marxar. El que passa que, clar, potser... Sí, no, millor que no. Doncs queda't aquí, Vale, estan explicant coses perquè de xàxera en tenen, que no se'ls acabarà la xàxera. Perquè ara ja no sé Sí. Ells ara estan pelant... Sí, jo crec que estan seguint les ordres a rajatabla del que diu la Dolors, ¿vale? Llavors, d'alguna manera... Sí? No, malament. Han aguantat i han tornat enrere. I han començat a xorrejar. Sí. Sí, a veure, ves retransmitent, sisplau. A part estan quedant una mica No es pegui fort, no? Sí. Fiscalitza. No. Estan com un tribunal, no? Estan jugant la bota guapet. Hi ha molta pressió i dalt, És que això és com un jurat. Un jurat, el va xutxar, dos bessures. Això és l'essència de Això és l'essència de la cuina. 10 persones mirant com dos treballen. I no tenen ni idea. La sabidoria està concentrada ara mateix. Ah, sí? La cosa està anant lenta, Molt bé per la gent, perquè aquí... Sí, ha sonat el que diu el Xavi Milà per tot lo... S'ha cagat, no? Vine cap aquí, senyor Xavi Milà. Molt bé, a veure, ara ha hagut un moment de tensió, ¿vale? Perquè es veu que, com que s'han equivocat, sí, estan patint. Mira com se torna el so. Vale. La gent del públic comença a no mirar perquè alguna cosa està anant malament. No, com no hem de patir, jo també patiria. Tu no veus des d'aquí, abans que cada vegada comença a dir i n'hi ha que riure. Alguna cagada veu i les cagades, perquè abans estan mirant. Això és que també estaria preocupat. Tenen no sé quants retransmetre per la ràdio tot el que està passant, però realment és que això és de veure. Si teniu l'oportunitat, veniu cap aquí a la fira i observeu l'altre amb els vostres propis ulls, perquè això realment és espectacular. Això és l'espectacle majúscul. L'espectacle culinari en majúscules del Terràs. No, aquest davantal ha estat patrocinat pel Ajuntament del Terràs, que s'ha fet tot un davantal. Sí, perquè això pensa que és una subcategoria de l'associació d'Estrès. Categoria no, una subrama. Subcategoria. Com els cotxes. Ara mateix ho estan tapant, no podem veure el que està passant. Perquè ells tapen, realment tapen. No, perquè aquí cada se fica més gent, se fica més gent cap aquí perquè nosaltres no puguem retransmetre en directe, ¿vale? Però realment estan fent alguna interessantíssim. Jo ara mateix, si fos ells, estaria cagat perquè tenen... No, aquí tenen molt 2, 3, 4, 5, 6, 7, per 14 ulls. D'alguna té algun ull més. Ulls davant, imagina el de darrere.
Bueno, tenen uns i un ulls. A més, s'han col·locat d'una manera... Això el fet perquè estan riguent. Ara han començat a encendre el foc i estan suposo que comencen a coure una mica el que seria la poma. La poma, vale? L'han ficat al foc i ara se veu el baf. Sí, ara està remenant les dies, ha de continuar remenant perquè si no... És un moment crucial perquè ara mateix podria estar empegant-se a la olla que tenen, perquè aquesta olla no sé si és massa bona, però podria estar pegant-se. I si es pega la mermelada, desastre total. Ha tingut que... Atenció! Ha tingut que intervindre la Dolors perquè s'està pegant alguna cosa. Algo no està passant bé. Algo no està sortint com... Correcte. Aquí estem creant tensió quan no n'hi ha. Estem fent una mermelada de no res. Però continuem amb aquesta tensió perquè... Jo estic patint perquè m'alguna igual de una insolació perquè està fent força. A més, s'està apropant i ara hi fiquem més aigua. Per què? No, ara m'hi han deixat provar l'aigua perquè he tirat un residu de no res. No, però és que ho han d'anar a fer perquè no es pega, perquè si es pega ho hauran de tirar tot, absolutament. Estan fiscalitzant en tot el... Però si es passa, llavors quedaria tota aigua vida. No valdria res. Les xefs s'han apropat. Sí, estan patint, tenen so. Totes les xefs ara s'han apropat una miqueta a veure què és el que està passant. Estan totes molt nervioses, saben que és un moment crucial. Jo m'he quedat fixada amb la primera de preocupació està a punt de caure el cap. S'aguanta el cap perquè una mà davall de la barbeta volem dir això no està sortint com esperava. Però bueno, no seré jo qui digo res. Sí, què digues tu? Sí. Ho diré jo. Això no està funcionant. Sí. Se'n riuen. Bueno, és que hi ha part del jurat... La postura aquesta de la mà al darrere. A mi m'agrada molt aquesta postura. Sí, denota poca preocupació. Sí, va malament, te jodes. Continuant remenant, la cosa sembla que està fluint una mica millor del que s'esperava. Sí, s'ha quedat més tranquil·la. La primera ja ha baixat el braç. Ve una persona del jurat cap aquí, sisplau. No. S'ha vist el bo. Sí, vine cap aquí. Expliqueu-vos una mica, Mercè, què és el que realment està passant allà dalt, perquè nosaltres, això és els nostres ulls. Expliqueu-vos. Bé, doncs ho estan fent molt bé, no? Sí, Bé, doncs ho estan fent molt bé, eh? Aquests dos pinches, de veritat, que es veu molt bé, eh? Estàvem patint des d'aquí baix per si es pegava la mermelada. No, sí, s'ha pegat una miqueteta, però bueno, ho han arreglat molt bé, aquests pinches. Jo estaria patint perquè tenen, el que dèiem abans, 14 ulls allí, 14 ulls experts. Clar, perquè són 14 ulls de per aquí, és com aquell. Són 14 ulls que fa 200 anys que fan mermelades, tots sumats. Ve que uns marxen i ja diuen, això ja no van d'altres. Elles baixen un aplaudiment fort a les mestresses. Ara estan acabant de remenar. Sí, estem comentant tot a una passada. La recepta l'hem comentat ja totes. Totes. Ja saps, fica'm-nos una mica de volumen, Rubio. Sí. Dame volumen. No, ja ho sabem que us heu pegat una miqueteta però que ho heu pogut arreglar, no patiu. La tensió que teníeu aquí... Ojo, remena, que la cosa s'està pegant, eh? Des d'aquí s'haurà... Remena! Canta'm una cançó de cuiner, home! Remena. Des d'aquí s'està sentint l'olor de pegat. Ells estan
estan una mica com acabant aquesta melmelada. Fins a baix al dit de la mà. Estan ara cridant els fisios perquè vindran a fer un massatge una vegada acaben perquè la cosa pot estar en un moment molt crític ara mateix. Perquè de fet, la pitjor feina que et pugues fer és remenar una melmelada. Correcte, perquè És com la del cos de tenista? no, és com antes del cos de tenista seria melmelada de perquè és un moment repetitiu on apliques molta força. Moviment, no moment. Moviment. En un momento... No. Me penso que ara han agafat i han tret de davant de la taula els pots de melmelada i ja fet. Perquè això és el que fan a la tele. Vale. Amigo. Sí. Ara pensa que estan... O són els pots buits? Bueno, no ho sé, és que estem en una expectativa real perquè ara mateix no sabem com està... No, són els pots buits, ja em penso. Són els pots buits, atenció, són els pots buits. Molt bé. Ells ja estan dient que fa molt bona olor, clar, que hem de dir. Sí, fa mala olor no ho diran, però d'alguna manera estan com acabant. Guarden les peles, veus el que us he dit? Estan guardant les peles perquè aquí s'està aprofitant tot, perquè això és la fira del comerç i el rebost del Carràs, i aquí no es tira res. Sí, sostenible. Reciclable. I sostenible. Reutilitzable i recuperable. La gent del públic està començant a treure el bitllet perquè vol provar la melmelada. És acció de subhasta. No sé, aquí la gent està demanant pot de mermelada. Pot de mermelada fet per aquests dos grans xefs, també, que tenim aquí al nostre Vila del Carràs. Sí. Bueno, perquè han d'estar preparats per tot. Sí, no és el foc, sinó el foc no s'apaga amb aigua, el foc s'apaga amb l'ausència d'oxigen. Bueno, jo com a professor de tecnologia puc explicar moltes coses. Perquè bombero no vull. Però si tu tires No li falta la mànega. el que provoques és absència d'aire al foc, però no l'apaga. Podria ser que el desplacés el foc. Llavors continues cremant altres parts que encara no s'havien cremat. Això que és una nova secció. Ciència amb el professor de tecnologia, Carles Gòdia. És de bomber. Sí. No, això és cert, vull dir, això és una cosa que heu de parar molt compte. Si voleu apagar un foc, comenceu a xuclar. Xuclar el foc. Sense de foc. Aire. No, Oxigen. No xucles de fum, és difícil apagar. I per això moltes vegades ho fan amb una manta, bum! Aquí un munt de xiquets, ara que passa per aquí, gràcies, Ivella, vale, no res, la vida continua igual. Ells estan encara remenant, el foc està viu. Anem a parlar una mica del foc. No, i la veritat és que el foc està viu i la plaça del mercat també està viva. Anem a parlar una mica de la plaça del mercat. Com estava la plaça? Abarrotada estava la plaça. Com estava la plaça, Isa? Abarrotada. Bueno, la plaça està plena de gent. Acaba de vindre una nova persona que durant tot el dia l'esperàvem. Què tal, niña? Com està? Like it. Jabón. A ti te iría bien. Hay un estante con jabón. Sí. ¿No has tenido jabón de tu propio olor? ¿Qué coronavirus va a venir? No pregunté que tiene porque he oído, quiero que me lo desmiente, si es verdad o es mentira. ¿Vale? Han dicho que no, aún no te quiero. Si me lo desmientes,
me han dicho, se ha oído por el pueblo, que visitaron unos científicos de Wisconsin, ¿vale? Capital Copenhague. Sí, Copenhague. Anava però no va tornar. No va tornar. Total, que te visitaron y extrayeron unas moléculas de tu sudor para crear la nueva vacuna de AstraZeneca. De Moderna es de China, el Rubí. Aquí li diem el Rubí. Amb altres qüestions diuen la merda, bàsicament, eh? Claro, yo llevo las No, mira, no. Has dado. sí, pero claro, están infiltradas dentro de ¿Qué coronavirus va a tener esta chica? Una pregunta. ¿Las cómics se puede decir en Porque los rusos son muy rusos, ¿eh? como Rusia. O sea, las cómics 5. Claro, però el color te l'ha dit Claro. Estic veient un moment, Sí, sí, niña, perdó, un moment, perdó. que estan Tenia la agafant, transmissió un moment, niña. estan agafant un túrmic, me penso que volen abans a feina i dir... Ah, no es vale, fa. vale. Ah, també? Ah, diu que venen cap aquí a la taula. Com que ve? A mi... En moments de tensió, més que no parlar. Lo siento, niña, ¿qué quieres decir? Llevas las 4 aquí. Todas. Pero claro, no las llevas, tú las has producido. O sea, podríamos decir que gracias a ti se ha salvado la humanidad. Un aplauso para la niña. Ha salvado quien... Ojo que quiere preparar, Porque no todo el mundo se ha puesto la vacuna. Claro, porque claro, quien sabía de dónde venía no se la ha puesto. Tenim a la niña de recrea. Doncs després també el que m'agrada molt és això que havies comentat de la mermelada de... Doncs ara mateix està fent aquí un speech, mentre se la mermelada, que ara la tenim aquí al davant, la mermelada. Ara perdonareu una miqueteta per fer una miqueta de ruïda. Farem un moment. No, farem. Bueno, ara ha vingut de dies aquí i ja... Oh, quina oloreta! No sé, fica una... Oh, quina oloreta, per favor. Sí, ha vingut de dies aquí i ara està, amb lo túrmix, està triturant tota la compota de manzana que han fet, no? En sucre. Oh, quina olor, per favor. Al Javier li està agradant molt aquesta oloreta. Porta canella? No. No porta canella. Doncs fa l'olor. De què? És la poma que s'ha fet? Com s'ha fet la poma? Com s'ha fet la poma? Sí, la tenim aquí davant de... Ja va. Passa que, clar, trobar un enxufe amb tants micros no costa tota una miqueteta. Però ja va. És que el dia s'ha vingut aquí perquè aquí tenim molts endolls. Anem enxufats, no? D'alguna manera, aquí és on se pot fer mermelada. Si algú de casa vol fer mermelada... Avui, què diu? Què faré esta tarda? Sí. Doncs mira, A part de vindre a la fira... no vull pagar llum perquè és molt cara. Vens aquí i paga la llum. Sí, exacte. No, gràcies, No, de res, con vulgos. Bueno, continuamos con la niña. Niña, de alguna manera, ¿cómo descubrir...? Bueno, yo pero te quiero lejos. Lejos. Te quiero lejos. Sí. Lejos de mí, pero quiero decir muy lejos. Solo lejos. Que te pueda ver. Exacto. Que te pueda ver. No se puede tocar, no se puede Pero tocar. yo soy como esas cosas de... No, pero escúchame. Niña. No eres niña. No, tú eres segura. Sí, eres segura. Segura que... Seguro que sí, no eres. Es que, ve, niña, a ver, Tócala. no quiero tocar nada. No quiero tocar nada porque hay un coronavirus.
Te voy a tocar, no te quiero tocar ni con la antena del wifi. Ve si vas bien. Sí, con la puntita del dedo, como lo té. Sí, ja l'has tocat. Què? Ara ja parlo aquí. Sí. Ara ja parlo aquí. Ara és com si estigués vacunat. Sí? Clar, ara estic vacunat. Què em toques, l'orella? Bueno, el que estem veient és que també a la fira hi ha molta gent jove i molta canalla. Molta gent jove, Ep, aquestos s'haurien d'entrevistar. Agafa el Vinga, micro. agafa. No, mira, ho tenim preparat ja. Vine d'aquí. Bona tarda, dis-nos el nom i de... Encara no se sent, eh? No, No, però però nosaltres ho sentim. nosaltres ho estem gravant per la ràdio, això. Això està a la ràdio, ara mateix. Ara mateix, en directe. Sí que dir, a veure. Sí. A veure, Ruth, tu com 45 estàs veient punts. la fira aquest any? Apropa't, a dos. Perfecte! Molt bé. És a dir, als nens i nenes com a tu, què els hi dius? Veniu aquí, us mato. Exacte, que vinguin a la Una bona fira. amenaça. A la fira, a la fira, que ens ho passarem molt bé. I una pregunta, Ruth. Una pregunta. Tu com veus que el poble fa aquest tipus de fires? Molt bé. Perquè això és que passa que a la Ruth li agrada molt la festa. És I, molt a veure, festera. presenta't tu, Volem Jordi Castell. Jordi Castell. De quina casa, Jordi? De Cal Romà. De Cal Romà, molt bé. Jordi Reis de Castell. Catalunya. Gràcies, gràcies. Tothom hi va al guap teatre, home. Bueno, també, i totes les El associacions del VAP poble. també. El VAP sempre. Una pregunta. Per tu, Ramon Castell... No, Ramon no. Jordi, perdona. Me falta tantes coses. Hasta té el número, me falta hasta té el... Sí, una mica. Molt bé, a veure, Jordi, tu com creus que ha afectat la pandèmia a aquest tipus de fires? Molt bé, un aplaudiment. Això és una meravella. Que l'any passat no podem fer res. Gent jove i canalla com aquesta és el que ha d'haver al poble. Jo ara saps què passa, Carles i Isa, me quedo tranquil. Te quedes? De sentir això. Me quedo tranquil, no, el següent, relaxat. Pensar que la festa i la cultura del Carràs és això el futur, bueno, és que, bueno, perfecte, una Jo meravella. que vaig a coixa he vingut. El que vaig a coixa. Jo he vingut. Perquè una cosa, Ruth, a tu què t'ha passat realment? Què t'ha passat realment? La vida és molt dura. La vida és dura, però algun dia serà més tova. La vida és dura i el terra em va caure, encara ho era molt més. Molt més. Bueno, no parlem de caure, que tu no vas caure. No, No van tirar, te van tirar. no vaig caure. Sí, jo és que m'agrada. Bueno, és igual, deixem-ho estar. Deixem-ho estar. Bueno, moltes gràcies, Gràcies. Ruth, moltes gràcies, Ramon Castell, no, Jordi Jordi, Castell. moltes gràcies, Joan. Espera, que igual Joan, vine a dir alguna cosa, home. Doncs saluda aquí. Joan, que nosaltres sabem que t'agrada molt el teatre, Joan. Algun dia t'esperem veure damunt d'un escenari. Però això és el futur, Això és el nostre futur. el futur més proper. Això és el futur millor. Moltes gràcies, perfecte. Marxa fort d'això. Molt bé, Ai, aquí de està. mare, molt bé, molt bé. Escolta, és molt despejada tu, Ai, això ja t'ho dic, que s'ha dit el futur, això. De quina casa ets? Oi, De Cal Navarro. Molt bé, un aplaudiment pel de Cal Navarro. Navarro i Val de Calderman. Molt bé, molt bé. Què mos podem comunicar amb l'escenari? Rubió? La carn? Estan parlant de Gerard, carn? Elies. No, que ara heu començat la següent recepta, no? Me penso. És que no heu dit el nom i no l'han... Bueno, jo des d'aquí no l'he sentit. Estem començant la segona recepta. Perdó. Recepta. És un puré de patata. És el puré de patata? Una parmentier? No, parmentier pot de formatge. Ah, vale. És un puré de patata. De patata i poma. No, ho estic retransmetent per la ràdio perquè, clar... Si no, no sé si... Amb panceta cuita. Amb panceta cuita, a baixa temperatura. Quan diguem baixa temperatura, que Què estem vol dir? parlant? És que jo quan diuen això els cuiners aquests moderns, baixa temperatura, Què no vol ho dir entenc baixa mai. temperatura? Què vol dir? Que cuinen a baix zero? Sí. Ah, La temperatura va per ah, baix. per baix, vale. Vale, ara ho he entès.
Sí, Pues fa fort. a nosaltres és igual, això. Sí. I què més? I què més? Una salseta de fruites. De figues. Ah, de figues. Ui. Aquestes figues, d'on són aquestes figues? Figues són d'un arbre al cantó de Mas de Carlos, collides cada nit. Collides Ah, que són més bones. Amb nocturnitat i alegosia? Vale, molt bé. És a dir, són robades. Són robades. Robades d'un Mas de Carlos. De Mas de Carlos. Doncs bé, digues, continuem amb la nostra. Bueno, anem a retransmetre ara mateix aquesta segona recepta que està començant ara mateix. Estan fent com un parmentier sense formatge. No, és un amb puré panceta. Quan dic panceta suposo que vol dir panceta. Sí, Cansalada virada, no? sí, Sense virar. cansalada. Perquè cansalada virada com és, Carles? Quantes figues necessitaràs? Com ho dir, aviada. Aviada. Que la vien un rato, la fan tornar i maten. I maten. Ah, molt bé, I molt bé. maten, sí. Bueno, Podríem fer una mica una repassadeta dels millors estanys que han vingut per aquí. és que me penso que els tinc aquí apuntats, però no ho sé. Bueno, pues aquí també bueno, aquí no en tenim cap. No, aquí en tenim. Vale, mentre el Xavier ho acaba de una mica moure una miqueta això, anirem a fer una mica una repassada de tot el que teníem fins ara. Hem vist al matí unes quantes entrevistes a la gent més gran que ens ha pogut explicar una miqueta tot el que eren les fires de la seva època, que es feien molt paregudes a aquestes, el que passa que no eren tan visuals i molts particulars anaven a vendre pues, el que tenien. Era com una espècie de mercat, però no era sol un mercat del que nosaltres podíem entendre el dia a dia, sinó era un mercat més aviat d'esperar a la fira per a poder vendre i potser després fer una mica més de festa. No ho trobo. Si ho trobes, doncs si no ho trobes, no cal que ho trobes. Vale, acte seguit. Des d'aquí, Padrí Fartet, vostè, quina és la primera fira que se'n recorda? Oh, aquella fira que em dic al matí tant la receta. Mirant aquí. Ah, això és Canyat. Que no teniu un refrigeri per aquí. Agafa el Ah, aquest, és per tu. És que sí que us ho compteu bé, això, aquests debats. Oh, anant cada company de la mare, cap als cartons. Encara tenim els romans. No són tan bé. Los romans de tota la vida del poble. Sí, los romans de tot romans, claro, los romans de casa no reinaven. Voltaire. Molt bé. I vostè, abans de l'entrevistar a parlar una miqueta, encara amb com de mitologia que ha portat? Sí. I penso que nosaltres portem una setmana fabricant pans... Sí, jo he passat diverses vegades per aquí davant de la nostra pastisseria, allò fumejar com si fos allò dels ferratges, I així que se'n ve de portar a la forn portàtils i han fet pa d'ojo, però la gent, bueno, com si n'hi aquests pastissos no gluten, vull dir, a saco, sí. D'aquí uns anys, perquè no m'he de parlar. 2.000 croissants, és a dir, Antonieta mos està dient que per la fira del comerç han arribat Aproximadament 800 quilos de coca. 800 quilos de coca. És que la gent a lo bèstia. Estem parlant de quasi una tonelada de coca, Quasi una tonelada de coca. Pensa que un dilluns vam encarregar 8 tonelades de farina. Hòstia, i com ho porta això? Menos mal que ens en sabem, I com ho van portar això? A base d'avions fletats pel govern o... Ah, són de Colòmbia, és més barat. I vam comprar d'allí, de Colòmbia. ja deia jo que la gent que havia comprat anaven una mica espitoset. Tornaven, sí. Dic, hosti, Sí, doncs mira, la gent li fotia a la de Colòmbia. I fa un blat molt bo, un blat que la base és d'espelta, és mut, i així pues el blat és molt Bogoter. Blat de Colòmbia. No m'hauré passat un contacte i jo
Ja com Sí, home, aquest contacte no ho passa. amigo. Vale. Pues, que, no sé, vostè, per exemple, han vegut algun tipus de coses que no fossin Del seu ram. sí? Bueno, fíjame, dependiendo de lo que bueno, antes se ha explicado una mica, no passa sense pa. Pa sense que jo com a Madrid m'he anat a comprar de pa sense pa. Què fareu? El millor de la fira. Ai, esmorzar allò. Nosaltres comprem pernil, lloca, gordes, sí, Sap què fa jo, Carles? Ja no n'hi ha. Sap què fa jo com a Madrid perquè jo sempre agafo la setmana abans de la fira i esmorzo i dic ara que està amb tot allò que vam ficar als restaurants, aquests mangets, aquest xoricet, aquesta llavanceta, aquestes pans artesanals, vaig que em deixen anar provant i ja, bueno, una meravella. Però antes, que anaves a comprar-ho, Lo pa sense pa sí, perquè l'Antonieta és una mica de la Virgen del Puño Cerrado. Ja, però Antonieta, que jo soc client diari. Estic, que m'agrada aquest crorantet igual que em dius sols aquest crorant, Antonieta. En veritat. Bueno. També tens aquí la Maria Rosa, Ah, sí, Maria Rosa, no. Jo tinc una pregunta, Maria Rosa. Sí, però era una tallada perquè sí que tinc una Maria Rosa. Maria Rosa, una pregunta. Ha comprat? Ha fet fira? Digue'm aquí, ha fet fira? Ha firat? sí. Bueno, sí. Els partejant i primavera van anar una vegada per Europa amb una de les dues plans. Què és el més blanc? Ah, sí, del Sauret. Me penso que són del Sauret, no? I m'estan posant una volteta per Europa. Bueno, diuen que això és ara és una meravella. Que no va arribar el dia. Bueno, sí que va arribar el dia, però Tenies feina. i ara tu has d'alguna manera no m'he tingut de comprar. D'alguna manera no tinc No, perquè em fa gràcia que pot ser. No, sí. I a vostè no compraven les coses. Ah, de gastar. Vostè té els ganes de gastar, Maria Rosa. Digue'm les coses pel seu nom. Que vostè és una racanella. Racanella. No, estem en confiança. No. Bueno, i a vostè li agrada això del panxo? Sí, he vist aquí que... Molt bé. Sí, no, ja tenen qüestió. Ah, vale. Le passa per allò que... Sí, és que ho he vist aquí al compte i m'ha fet molta gràcia. Dic, la Maria Rosa sí ha passat per aquí, perquè ella m'ho deia. És que tranquil·litza, perquè vostè sempre ha sigut una de les coses que molt accelerada. Jo crec que li aniria bé. Lo que pasa es que yo siempre utilizo técnicas y formas que una persona de las universidades, de Wisconsin, de Oklahoma, de New York, de hay un alemán que se llama Oxford. A Oxford? És França, això? No me penso que Ah, Bèlgica. Holanda. no tant. Ah, val.
Maria Rosa m'està xapelant, sap vostè? No, Maria Rosa, perdona que la dani un moment, perquè ara hi ha un espectacle itinerant que anirà voltant per tota la fira de Xip Xap Teatre. Senta, Maria Rosa. A Castellbell, és que avui he vingut a la fira perquè realment això és una... Pugeu a la fira, i intentem com hi ha. I és que sembla una festa major. la gent està Hi ha espectacles pel carrer que fan com a marionetes que semblen com... No, són cabretes. No sé que no se sent la campanella. És que Aquí també tenim els que jo podria parlar una mica... S'ha liat Sherlock Holmes amb la Maria Rosa. No. A la projecte. No podria fer de tot Traure una mica tot l'estona. Potser que tots parleu altre. Xerlo, com es podria dir? Xerlo, exacte. Bueno, es que nos pillamos con ¿Quién sí que el hierro esto? Brillan. Brillan por todos lados, más que brillan. Luego le avisaré a mi primo porque... Sí, porque me parece que Vicente Vidente esta hora quiere faena, ¿no? Sí, está ahí No he ido con ustedes a comer. No me han invitado. Nos hemos encontrado a una fan de Ultraman muy chulo. Sí. Había dos belgas, uno un pirata y el otro un tirolés. ¿Eran belgas? Bueno, para mí siempre son belgas. Yo me parece que los he visto pasar y me parecían más exploradores. Parecían animales que habían salido de una jungla. Sí, jo també els he vist i per exemple els mediciters. Aquells veien explorar a tot el món. Tot el que vingués per davant no ho exploraria. I aquell rato pot que podem per aquí explorant. També tenim aquí amb vosaltres a la senyora Teresina, que no fa moments que no ven nosaltres. Pues estic de meravella, nen. Perfectament bé. I encantada d'estar aquí avui a la Fira del Comerç. I la canalla tornada. Quan sortirà això de la ràdio? Això ara està emetent en directe. Això està emetent en directe a la 95.2 FM. Però quan ho acabem ho publicarem a YouTube. I quan altres Ho publicarem a YouTube i d'aquesta manera ho podeu escoltar. I quan altres parlàvem? També, tot, ho estem gravant tot. Mira, ho estem gravant tot, sí. Però ara, aquesta pregunta és sempre molt bona. Adéu, Jordi. Encara caurà aquí. Aquesta típica pregunta és molt bona, perquè sabeu que fan els vells i els nens. És com... A veure, quan sortirà això? La gent gran i la gent jove va a fer. Això quan sortirà? A veure... No, a veure, busco per internet. No. Això en paper, Hugo. Això en paper. Això per escrit. Quan sortirà? A on? I per què? Sí, i per què hi de sortir? No, és que vostè s'ha sentat aquí a xerrar. No, és igual. No em mereixo. Ui, aquesta frase em fot una ràbia. Vull saber no em mereixo. les coses com són. Bueno, estàvem parlant amb vostè de Teresina, perdoni la introducció. Vostè abans tenia filla del seu hotel, no? Oh, i tant! Jo tenia estalvi de l'hotel Teresina. Hotel Teresina. El que feia no era promocionar l'hotel, sinó que feia era agafar, ficar tot relacionat amb les parelles que anaven venint. Clar, el meu hotel no és l'hotel de turista. Per passar la nit. Sí, per passar la nit sí, però no dormir, exacte. Llavors el que seguim... Una casa de 54. Aquests tenies que cantar-ho, Sí. El que sí que era agafar damunt de la taula al costat, i mirar les estetes, Ah, vale, i la gent s'ha reservat. I la gent s'ha reservat.
És a dir, vostès és l'inventor del sistema. Exacte. Tot està inventant, ja. Tot està inventant. I aquí una vella tenia inventat, allà s'apuntava l'home, i la dona que passava, que no era la seva dona, també s'apuntava. I jo ho guardava, Ara ho estic entenent, no s'apunta l'home de l'espada i que no m'apuntava, no. I una cosa, la gent s'apuntava i l'altre costat cuidava la llista que s'apuntava també. Llavors no hi havia tanta seguretat. sí, perquè jo tinc que s'apuntava i tot, ho guardava, que ja s'havien apuntat, ho guardava, i ja està. Si n'agafaves, el que sí que passava era molta dona, a veure si enganxava alguna d'això, que jo estava una mica despistada, a veure si m'hi havia una cosa, podria ser que hagués passat alguna vegada que algú hagués anat a l'habitació i no s'esperava que no vaig no ho puc explicar. No, és que vaig jurar i perjurar aquella vegada, ho vaig fer per la distribució de la Bíblia i per a tot. Vaig jurar i perjurar que no hi havia res. Però ara estem aquí en família. Què dius de sortir? Quina forma de sortir? Amb aquella habitació s'hi va jugar la mare, la dona, la sogra, tots se van estalviar a la quarta. Era una sorpresa. I ells pensaven que es trobarien una alemany i va trobar a la família. A la dona, a la sogra, al sogre, a la padrina, al tiet, a l'home que Però va poder solventar això o no? Sí que es va solventar. Però ell va obrir la porta anfitona. Sí, i els altres van dir, doncs ja que hi som, a la feina. Què vol dir? Això ho he d'explicar. Però quan el piquet de la sogra, però el seu nom se va començar a descuidar. Aquí està el tema. No m'ho crec. Sí, això no m'ho sí. crec. Això sí. S'acople. Aquí hi ha una parella molt guapa que passa per aquí. Ah, sí? Ah, no. Però diuen que em fem marxar a les que tenim al costat. A l'Ester que tirava... L'Ester Castelló doncs va. Diu, no fem marxar els del cantó. Han marxat perquè ells han volgut, perquè aquí estàvem més animats. Si hi havia algú més fort que algú, eren ells. Eren ells, perquè eren els del gimnàs. I, bueno, aire tot bé. El que passa que avui el gimnàs se'ls ha acabat la fuella. Estan com a cansats. Això és el que diu tothom. Clar, és que porto auriculars i no ho sé. No ho sé què, bueno, per això han marxat perquè han volgut. No, Me sembla que han acabat. Han acabat. Me sembla que han acabat els de la mermelada, vale? Ara estan apagant micros. Una cosa, què el podem provar, aquest platet de cuina de temporada? Això no ho provarem mai. Espera, que m'he dit que me'l deixen provar. Espera un moment. Agafa el teu micro. I ara el Xavier sempre es posarà a provar aquest plat que han fabricat aquests dos monstros de la cuina d'Alcarràs. Aquí m'han deixat sola jo retransmetent algo que mai t'he inventant perquè no hi ha cap guió ni res. Aquí m'he preparat per tot. Gràcies, menys mal. M'has fet pujar quina bona, Pita, per favor. Aquí estan provant el menjar, el Xavier Vilà amb delicadesa està agafant una miqueta i se l'està ficant a la boca. Ens agradaria veure la reacció d'en Xavier Vilà, però d'alguna manera ens estan tapant. Hi ha com un complot. Ha passat alguna cosa. Algo no està funcionant com havia de funcionar. Sí, diu que sí, diu que està bé. Diu que està molt bo. Està bo, Xavier? Molt. Sí, però ella no està. No? No pot parlar. Algo està passant que no pot parlar. A veure, no té paraules, no té paraules. S'ha quedat boca plena. S'ha quedat boqueta rosa. Està boníssim, us ho he de dir. Quan vulgueu, us truqueu, us podríem preparar a casa de tothom. Com ho teniu, això? Bueno, dir-vos que totes aquesta plaça ja està viva, aquesta plaça ja està plena. Aneu mirant els estands, compreu
Recordeu que davant del poliesportiu tenim també exposició de cotxes antics i de maquinària agrícola. Molt bé, Xavier, molt bé. Aquí anar recordant les coses que fan falta a tot aquest públic entregadíssim d'aquesta fira meravellosa. Aquí, a la Fira del Comerç i Redós d'Alcarràs, 1998. Des del 1998 o 1998. Del 96, això. No, és del 2000, no, del 91 és. El 91, perquè enguany hagués fet 30 anys, però l'any passat no es va poder fer degut a una espècie de vaca que voltava pel món. Vaca virus. Exacte, un virus, una vaca. Bueno, seguim transmetent aquí amb directe a la Fira del Comerç i del Rebost de la Vila d'Alcarràs. Si hi ha algú que passa per aquí i es vol sentar, estarem encantats d'entrevistar-los, de fer una xerradeta o així. A nosaltres el que més ens agrada és petar la xerrada. Sí, fem-la petar, Anem comentant el que passa a la gent. Aquí passa... Millor que no ho fem, perquè ara ja et deia les intencions de dir una cosa molt grossa. A mi m'agrada molt perquè passen les parelletes agafades del bracet, com aquesta parelleta que passa tan guapa per davant de l'estat d'Àtica. I que vol dir que estan enamorats. Això se veu que estan enamorats. Això no li gust de veure. Sí. És que aquesta fira fa de primavera. Fa olor amor. Fa olor amor. Aquesta fira, moltes parelles s'enamoren de la fira. Ah, sí? Quan va un macho, jo et porto no sé què, pim-pam... Jo et porto un panet artesà, tu em poses el formatge, jo et suco una mica de mel, i després te poso el mató, i un s'hi enamora. Mira, veus? Hasta besitos me miren. No, és que aquí acabaràs tinguent no nòvia, amant i sogra. Ojo! Mira, hasta piropos me tiren. Jo ho tinc tot fet. En eixe món ja puc marxar. Sí. No, aquí... mira, no. Bueno, mira, va passant. Veig ja també que d'aquí poc entrevistarem a gent jove de la Vila, que també ens comentarà a la fira. També podem començar a vindre gent jove, los del Cau, per exemple. Si el senyor alcalde volia dir unes paraules per la ràdio d'Àtica, si Clau, per comentar una mica, per valorar aquesta fira. Aquí mateix te pots sentar. Ara entrevistarem el senyor alcalde d'Alcarràs. És tot un honor. Bones tardes. Gràcies per acomiadar-me a la fira d'Alcarràs. A vostè per això és aquí un tanganxo que t'entrevisto, eh? Aquí un tanganxo que t'entrevisto. Què està semblant la fira enguany? La veritat que molt bé. Ha sigut posar-la aquí en una ubicació nova i ens ha acompanyat molt el temps. No sé com us heu fet, de parlar amb el Tomàs Molina, i que ens ha deixat aquí el cel ni un núvol. Tenim molts contactes, eh, Jordi? Ja. Tu deus tindre molts, però nosaltres ni tenim això no fa por. Sí. Imagina't, parlem amb Déu omnipotent. Joan, no rigues, eh? No, espera. Que aquí podríem muntar una tertúlia, aquí podríem muntar una tertúlia. D'aquí un rato torna a passar. Una pregunta, com se valora que no sols vingo a establiments del poble, sinó que a més vingo a establiments de fora del poble que donen a conèixer aquí, com se valora? La veritat que molt bé, perquè són productes que a vegades no tenim aquí, que són pocs, perquè tenim cobertura de molts productes i serveis, i obrim una miqueta més el ventall i fem també una fira més gran i així la gent també... Sí, al final tota aquesta gent que ve de fora no són gent que ve d'Austràlia, sinó que són gent que venen bastant quilòmetres zero. Són productes de proximitat, són productes de la terra. I això, avui hem tingut l'honor de tenir el conseller i hem anat per la part de l'alimentació i del rebost. Escolteu, uns formatges, no és ben boníssims. Ara hi tornaré, eh? No, és que saps què passa? Havia d'anar a fer gastos. Saps què passa? Sí. Ha de firar, que dèiem abans. El problema d'aquesta fira és
s'ha de firar. Des de sortir hem comprat una coseta per a la família o per als hijos. I avui soparem lo formatiu poquet. Doncs Jordi, si passes per allí, dius que aquí hi ha l'estandard i que si vols us farem una mica de promoció i que porten un tastet de formatges, de chorizos, o que no t'hi convido, Ara quan passi per allà ja els hi diré. Perfecte, moltes Si gràcies. saben promocionar en la ràdio del carrer. Exacte. Bueno, Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi. gràcies. Bona fira. Igualment. Bé, ara crec que seria bon moment per entrevistar al regidor de Cultura i Festes de l'Ajuntament d'Alcarràs. De filles i festes. I d'Educació. I de transparència. I de noves tecnologies. Transparent. No ho és. Només te'l cal mirar. Gràcies des d'aquí, senyor regidor de Cultura. Senyor Gerard Companys i Pujol. A veure, me deixo agafar una mica d'aigua? Sí. D'aigua? De aquí d'aigua? Sí, gràcies. Bueno, aigua. Una cosa, senyor regidor, com veu vostè la fira? Acabem de parlar amb el seu company, el Jordi Gerés, l'alcalde d'Alcarràs, i ens ha dit que ha vist molt bé tota aquesta fira. Vostè suposo que estarà d'acord amb ell. Vostè que a part de regidor és un tècnic culinari, com està veient la fira i el menjar que ens ha La portat? veritat és que la fira l'estic veient bé perquè quan la vam començar a preparar teníem la por de que no s'apuntés gaires estants i després la vista està de que ha començat a vindre molta gent, som quasi 90... 90? Quasi, sí. Està a punt de... Fiquem 90. Fiquem 90. Fiquem 90. Sí, fiquem 90 paradistes. 90 Paradistes, paradors. Estats. Que queda més d'Alcarràs. Exacte. Un estat. I la veritat és que molt bé contents. També agrair a tota la gent que ve exposar cotxes clàssics, que normalment ells no els venen ni d'allò, però cada any a la fira diuen que sí i venen a ensenyar els seus vehicles. Aquesta gent també agrair-los perquè fan la fira molt més gran I després, tot el que és el rebost, també la veritat és Que és una pena que no es pugui menjar. Bueno, l'any que ve, l'any passat no em puc fer fira. Aquest any ni fem. I l'any que ve es podrà menjar. Ja està. L'any que ve hem d'intentar tornar a recuperar el de lletàs, que amb l'Elies i l'associació de Bovins vam estar organitzant l'any abans de la pandèmia. Doncs això, aquest any que ve hem d'intentar fer la fira del comerç, però també el de lletàs. Aquí tinc l'Elies aquí al costat. L'Elies com a president del de lletàs? No. És molt l'animal. Te podríem fer pel de lletàs. Sí, bueno, va estar bastant això. Una pregunta, senyor regidor. Creu que l'any que ve podria incrementar el número de paradistes? Jo crec que sí, perquè aquest any hi ha hagut molts que no per por el Covid no han vingut i crec que l'any que ve aquesta gent ja tindrà més ganes de participar de la Fira Nova. Mira, quan està passant per aquí davant ara mateix... Que passa un ramat de corders. Passa davant de les ovelles. Perdó. Que s'enfaden, Des d'aquí no ho veiem bé. No. Són curts de vista. Està passant l'espectacle itinerant del Pizza Teatre per aquí endavant. Mira! Cabres. Perdó. No ho havíem vist. Cabres. Són una miqueta... Una pregunta, senyor regidor. Senyor, deixa't estar de senyor. Si em permet, senyor regidor. Ai, mira, va gust i tot, Sí, va ser opció. El gos també té banyes o no? No té banyes. Home, a no sé que ja s'hi fica les banyes. La gossa. Ai, ja mos aquí tot el dia. Ojo que hemos seguido. Sí, podrán almorzar de curas. Ojo que ve la cabra para el cartón, Esa voz de la cabra. Esa voz, Les cabres sempre estan molt El silencio de la cabra, ¿no? ¿Era la película aquella? No, ¿cómo era la película aquella? La cabra silenciosa. El hombre que se tornaba las cabras. No, él sí. No, él salvaba la cabra. Salvaba la cabra, no. La cabra. Sí, ya está. La cabra. Sí, canalla. La canalla. Ha vingut una canalla, qui serà? Ara que tenim aquí. Desfasat. Bueno,
del futur de les fires, de les festes, No, de la cultura del poble. el futur ho tenim assegurat. M'he quedat molt tranquil. Jo també. Lo cert és que Descansat. sabia respondre, però amb una autoritat com de paper. Sí. Aquí, Perquè què us han dit? bueno, No, diu, perquè ells diuen que s'ha de participar i que s'ha de dir que dic a tothom aquí, a la fira, Està molt bé, això està molt bé. que penso que tenim, aquests que hem d'entrevistar, no sé si és l'hora, Elies, tu que Qui són? les certificades, si és l'hora d'entrevistar, mi penso, a la canalla jove. No sé si és l'hora o no és l'hora, però està per allà, per això t'ho dic, No sé si és l'hora, però podria Molt ser. bé. La veritat és que el temps s'ha aguantat molt bé avui, Sí que s'ha aguantat. A aquesta hora no sé quin temps tenim. Quin temps tenim a aquesta hora? En aquesta hora, quin temps tenim? Doncs mira, són les 6:38. 38, D'avui devem un estar ambient agradable. uns 20-22 graus, vull dir que no puedo aguantar més jo. El que passa és que el Carlos ja ha tret la rebequeta i ja comença a tapar. És que jo tinc una edat, jo, Quan un se fa gran ja comença a tancar. Tenim públic No, públic no, venen a ser entrevistades. Ah, sí? Agafeu una cadira, sisplau, agafeu una cadira i Si fiqueu-se aquí aquí tenim davant. les cadires per dos micros, I aquí la meva, t'aviso. El que marxes tu? No, que no es queda aquí. et quedes tu aquí. Jo també entrevisto ara, Sí, també entrevistes. Com a regidor també de joventut que ets. Som uns cabrons. Ja ho sabem, però bueno, així mos agradecem. Bona tarda. Bona tarda. Primer presentacions, sisplau. Anem a fer una cosa, no, que es presento. O sigui, la de la dreta presenta la del mig presenta la de l'esquerra i la de l'esquerra presenta a la de la dreta. Apropeu el micro a dos dits i fort. Sí. Les maquetes no treuen. Apropeu el micro perquè la cosa és que no, després no se sirve. ¿Vale? Sí, vale. Sí, sí. Alta i claro. Comencem. Sí. Qui és? Vale, la de la meva dreta és la Tània Hinchado, Sí? gallego, de 16 anys, va al Joan Rodó. Institut. Avançat, Sí. avançat. I ja està. I què I ja. Això són amigues. Sí. Coneixen de tota la vida. Tota la vida. Tania Hinchado i ha agafat el micro i ha fet gallego. Va a l'institut el del Carràs Nord, el de Joan Oró, i bueno, Fins aquí. I ja està. Vale. I va fer. Això de la fera està molt bé. Sí. Perquè saps... Ves pobre, no, allò és ves pobre, va fer. Sí. No, el de pobre no, però el va fer és una cosa que es pot afegir a qualsevol cosa. Mira que guapo està, sí. Va fer. Va fer. Com estàs, Beifer? Va fer. Sí. I això és bo, perquè mira, va fent. Bueno, nos han presentat a la Tania Hinchado i la Tania Hinchado nos presenta a... La de la meva dreta es diu Clara Gavilán López, Sí? té 16 anys i està a l'Institut de Caras. Ah. Superútil la informació de l'Institut. Sí, bueno, més que res per la gent d'institut. Si algú no sap... Saps que tenim uns amics que em diuen que no se senten gaire. No és que no se sento, és que ha perdut veu. Ah, aquí està. Ahir va ser dissabte. No vaig sortir. No ho va dir ningú, me guardi eso. Sí, claro. No me he dit que era dissabte. Aquí la resta no la veig tu. Vale. Això que acabes de fer és un estereotip de que, com que ahir és dissabte, s'havia de sortir i com que tens 16 anys, s'havia de sortir. Ell va sortir divendres. Va sortir divendres i ja dic jo que no seria la mateixa veu que era la que té avui. No. Sort que s'ha fet diumenge a la fira. Bueno, i ara la gala que presento... A la Júlia Canadell i Castelo, també de 16 anys, és avorridíssim, tot és el mateix. Perquè podem anar a marxar, si voleu. I ja està. És avorrit tot el que fem. Moltes gràcies per vindre, sabem que aneu de l'institut i podeu anar a marxar. Bueno, I fins aquí. i fins aquí l'entrevista. I també la fem. Molt bé, doncs anem fent perfecte. Però hi ha una cosa que les uneix en comú, que fan teatre. Com ho saps? I que són gent jove. I que tenen la mateixa edat. I al mateix institut. No, al mateix institut no! No, ara qui volia dir? Han anat al mateix col·le. Exacte. I són del mateix poble. Són de la mateixa quinta. De la mateixa quinta. No, és que allò fa molta ràbia quan diu quinta. Són de la mateixa edat. Perquè quinta, vale, quinta era abans, quan anaven a la mili, ja no s'hi fa la mili. Per tant, quinta... A veure, però aquestes tradicions no són A és que tu no has vingut dels quintos. Sí, però no els vaig fer els quintos. Però no, doncs perquè no es pot moure. Ja ho veurem, això. Sí. Ja us ho prometen,
Vale, us uneix una afició molt bonica i molt feta que arrelada que toca, que és el teatre, no? Teatre. I esquiar. Molt bé, al Carràs seria... A la serra... Allà al Pilot. No, ara em dius, però al Carràs té tot. Té pla, té muntanya i té platja. Tot amb una hora. On està la platja? Amb una hora d'aquí. Ah, sí? Tot? Sí. És que jo no hi vaig. No m'agrada. Se me fica l'arena al Sí, no us importa de l'opinió. Sense banyador, ja està. Som-hi. Ja us tenia aquí que, o sigui, al matí, no sé si heu pogut escoltar el micret a la ràdio. No ho han sentit, no cal que digueu que sí, perquè sabem que no ho han sentit. Ai, perdona. Per descansar? Molt bé, està sent. Hem estat parlant amb l'essència del poble, diguem-ho així, amb el que és la gent gran. I clar, vosaltres sou la gent que heu d'agafar essència i que no tirar. Ells vos han comentat el que eren les fires d'abans, com tornem a dir per ahí, i nosaltres us volem preguntar com veieu les fires actualment. És a dir, si veieu que serveixen d'algo, si no serveixen de res, si us són avorrides, si creieu que... Millores. Interessen-les millores. Això era la següent pregunta. Primer no preguntar... Comencem per la primera. Us agrada No la em facis 3 o 4 a la vegada. És que no em dono temps. No sé. Tània, tu mateixa. Què n'opines? Quina era la pregunta? No ho saps. És de cicle d'esport, no ho sé. És que què diu? És de cicle d'esport, no sabem. Va tocant el que no són. Oi, hi ha canalla. Bueno, a veure, com veus la fira? Tània, per favor, com has fet la fira? Tània Gallego. Hinchado. No, Tània, per favor. Fem una presentació una altra vegada. No. S'ha equivocat com nom. Ha dit Tània. Tània, per favor. Tània, per favor. I és Tània Hinchado. Sempre hi ha hagut gent que té poca gràcia, llavors no sé com. Molt bé, Xavier, podries anar deixant el micro. Vale. Jo penso que... A veure, està bé. Molt bé, molt bona reflexió. No, però... Està molt bé. Igual faltaria potser alguna més per la canalla, no? Perquè... Com que ho dic jo? No. Infants i joves a part. O sigui, infants i després joves. Però això és la següent pregunta. La cosa és, vosaltres que tingueu consciència, com fa que aneu a la fira? Sortiu a la fira, o sigui... Aneu a la fira. Aneu a la fira amb els pares, perquè ara ja no amb els pares. Aneu a la fira amb els pares. I us era atractiu quan us diem, anem a donar un tom a la fira. Era de, hòstia, avui hi haurà ciroll o... Sí, també nosaltres, clar, considero que si una persona que estava més ignorant, és més atractiu. No m'hi fica. Una persona que Cuidao. que està com a familiaritzada al poble, i serà una persona que no té cap nosaltres que fem teatre i fem activitats aquí, Nosaltres que som participatius amb el poble. Tu, Tània, aquest any t'he fet una Estan immersos en el poble. Perdó? No, Què has dit, Xavier? no, que la Tània està en un estamp. El del Pau. Claro, que jo dic que està participant. I dit, és un stand. No, un estant. Mira, Xavier, Sí, Xavier, un moment. Tens la mania de quan està parlant una persona, Sí. fer-la entreposar. Aquí està. I no em toques la mà. Aquí està. No em toques la mà. No em toques. No, calla i escolta. Votacions perquè li muteixen el micro. Aprovat, majoria absoluta. Arreando. Quin descans. Micro votat. Oh, per favor. Quin Va. descans. Llavors, Carla, tu mateixa, amb una fira així, a la teva edat, què és el que trobaries a faltar? O sigui, clar, jo suposo que per a tu el comerç, tant com l'automoció, el que hi ha això, és com a, entenc-ho, com a costós, com que és una fira normal i corrent i no hi ha res que et pugui atraure a la teva edat. Llavors, quin estat ficaries? O què és el que hi ha ficaries? Pues no. Pues, per exemple, un stand d'informació sexoafectiva.
Sexo efectiva, sexo afectiva, no efectiva. També ha de ser efectiva, però afectiva. Molt bé. Amb veu o amb A? Espera, que estàs mutat. Sí, Obril, obrir. va, bueno. No, però està molt bé, que a part d'haver, és el que ha dit ella, que a part d'haver entitats, negocis i d'això, hi ha una part també més educativa. Però que no pot haver productes, vull dir. Claro, hi ha de tot. És que... Bueno. Has de una fira que hi ha de tot. O la pots fer temàtica, també. Fem automàtic, Bueno, en aquest cas és fira de comerç des de bo. Ella ha dit un estant que podria ser un comerç. No. Sí, bueno, si hi ha productes... Si hi ha productes... Si hi ha productes per vendre, ja és un comerç. Correcte, això mateix. Que venguin el paper. Digue'm? Que venguin el paper. Que venguin el paper. Però no pots vendre un paper. Tu també, ara aquí, que el compraries, tu, un paper? Doncs molt bé, no serviu. Però pot donar informació. Això sí, però ha de ser gratuït. De diccionari, Formació pot ser gratuït. Ah, que sí, Elias? Sí, sí. Estàvem parlant de la No, que t'anava a dir que dic que pot haver formació, però també pot haver productes. Correcte. Però no, al fin i al cap, quan és la informació el que et fa comprar productes. També. Sí, això seria un debat bastant interessant. Sí, però no és el moment. No és el important. Molt bé, Júlia, quin estat ficaries tu? Algo? De canelons de calamar. Sí, a casa seu diu que fan boníssims. Ara, la pròxima fira tindrem un llibre nacional com si Ah! No, però és que la mar... No, ara no ens toca un meló. No, però si la broma ara ja Sí, fa la perquè els que està sa mare davant. Sa mare m'escoltant allà Sí. i té una orella equiparada. Ara fa que no hi sí, però hi sí. Que sí? O sigui, Calamar, te quiero. Perquè no, o sigui, des de la ràdio, perquè no podem veure la cara de la mare del Júlia, però ha estat un poema, o sigui, ha començat des d'una risa riallera de gent, i quan han sentit calamar, un sofoc, un color roig intens, i no fa teatre, però algo fa. Algo fa, perquè jo m'assembla que ta mare fa 2 anys que fa marató. I fa molts anys. Veieu? Pots mutar una altra vegada el micro? No, pues si t'estava rectificant perquè no està mutat. Més calla. I va la vida aquest de l'espectacle, no? Aquí de tal palo tal astilla, o no veig així, el mundet aquest. Sí, però jo no he vist cap vídeo. Encara no m'ho ensenyat cap vídeo. A mi no m'ha ensenyat cap vídeo. Tot arribarà. Jo sí que feia els vídeos. Ell los ha vist, però jo no els he vist. Tot arribarà. Tània, que la vida és un misteri. Quin estat te ficaries tu? Vale, és molt bo aquest. Sí, és el que demana molt bé. La gent, jo crec que l'enganxaria molt. Sí, és el mateix del restaurant que diuen, què vols tu? No sé. Si féssim un estant de no sé, faria un quart d'hora. Ho petaria. És com ella que vol vendre documentació pagant. Documentació pagant. Nosaltres no ho fem. No, yo creo que algo es la gana, algo, el algo luce, la Algo, no sé, vaig fent educatiu, anar tirant. En fi, aquestes capelles blanques que fiqueu al final les haurem d'ampliar, que n'hi haurà tot l'estat. I aquest any què? Participareu de la marató o no? Sí. Què fareu? Què teniu intenció de fer? Sorpresa. Nosaltres, també l'Elias i jo, tenim una bona sorpresa, que sí? Estem parlant de la marató? Sí. Oi. Jo crec que aquest any... Vosaltres sabeu que nosaltres sempre fem petar la sorpresa, fem petar la sorpresa. Ojo que ven... Seu. Los canelons. Pues falten los canelons. El tema és, nosaltres sempre hem de fer petar alguna cosa. Sí. I aquest any també passa. Per això diuen notícia bomba. I fins aquí. Que no podem contar més. No es pot explicar més. Que la gent vingui preparada i predisposada a riure. Podeu tenir un número preparat? Sí. L'han passat. El tenim preparat, però hem de preparar. Bueno, crec que tenim alguna pendent, no? Sí, crec que sí.
que s'apropa el dia, és una sorpresa, no podem contar tot, ¿vale? Perquè, clar, veneu-nos la marató. Què és la marató per vosaltres? O sigui, fa 2 anys que participeu en Nastro? 2, 3 anys? Clar, 3, però el Covid realment són 2. Actuacions com a tal, 2. Vale. Heu vingut, antes d'actuar, vau vindre a veure-nos, els que ho fèiem? Us agafeu el gusanillo de pujar? Sí. Doncs com vendríeu la marató per aquest any? Perquè gràcies a Déu podem fer marató una altra vegada i tornar a recuperar la mitja normalitat o quasi tota. Com vendríeu a la gent que ens està escoltant una marató de Terràs que és per sí, correcte, però jo em referia ara a dates, que podrien ser com a, no sé si és el tercer cap de setmana de desembre. Al desembre, crec que el 18-19. Nosaltres ho farem 17 i 18 i el 19 és per separar TV3. Nosaltres els 2 actes els farem el divendres a la nit i el dissabte a la nit. Aquest any és molt important. Doncs això, com vendríeu la marató a la gent perquè ens vinguessin a veure? Tània, per exemple. Tu què vendries a la marató? Home, jo crec que si anem passant el rato disfrutar. Espera, que et promet. Si t'agrada passar el rato i disfrutar... No, però per exemple, Sí. la marató que fan aquí al Terràs, volíem és la teva cançona. Cuidadit, la frase. Si t'agrada disfrutar i passar el rato, aquell Terràs la teva cançona. Molt bona definició, Ara tenim la definició, ara anem al punt de venda. Al punt de venda. Ben aquest espectacle. Es decir, es una manera muy bonita de apoyar una causa con la salud mental que es muy importante y en aquests moments que també dona importància a la salut física i la salut mental és una cosa molt més abstracta, molt més difícil, que és molt més ajuda que un metge o algú s'ha tancat a la cama i és una manera de divertida per la persona que ho aporta que donar simplement uns metres que està realment pot no estar a la cama. Perquè clar... Bravo! Aquí, que normalment aquest any és per aquesta causa, però clar, qualsevol causa... Cada any va canviant. És bona. Juli, ficaries la cirereta aquí o deixaries estar? El pastel? Fica la cirereta al pastel, Juli. El nivell està molt alt, Sí, però és de l'humanística. Sí, molt bé. Que estigui en compte també la feina i l'emoció que es comporta si participar en l'escenari, que l'altres complicacions superficials i a part si algú per al pròxim any ja fa per aquesta feina. Molt bé. Jo crec que... Com veieu? O sigui, clar, la marató el que té és un grup de gent, diguem-ho així, persones des dels 16 anys fins a... No hi ha hagut el cas que són 87 o 99, però sí que de gent gran, ben gran. La barreja d'aquests... Però gran, quan dius gran, a què et refereixes? Sí, és a dir, per exemple, tu en quina franja estaries, Elias? Gran, jo dic que faig 1,92 i 110 quilos. Jo soc gran. Sí, jo soc gran. Amb volum. Llavors, Va, que tu també participes, no? I també ja ets grandet. Bueno, i tu... Ja tens una edat. No, jo soc gros. No, i grandet ja també. Grandet, perdona, tinc 28 anys, jo soc encara. Sí, és veritat. L'any que ve... És més gran del seu. A partir d'aquests criteris de petit i gran, i centrem-nos en que hi ha molta diversitat d'edat. Quina paraula més tècnica. Diversitat. Ella és de l'humanístic, ella és de l'humanístic, ella és del social i ella fa esports, i tu de quina rama? Jo soc cuiner. Ja està, i puntó. Faig receptes de cuina i bones, perquè jo l'he provat, Està molt bona. Bueno, la barreja així, la veieu profitosa?
de barrejar diferents edats. Jo crec que perdoneu que també participa del debat, però crec que barrejar tantes edats enriqueix el... No, és que la diversitat sempre suma. Pues pots mutejar els dos i que puc contestar. Jo no, sisplau. I si avui no diuen alguna cosa, home, que estan aquí. No, però sí, totalment d'acord, la diversitat sempre d'acord de coses molt guais. I també, a part d'ells que participen, també des de com a públic, jo crec que, com que també de públic de totes les edats, agraeix que tothom pugui tenir una referència. Sí, amb les cançons de patents, amb les cançons noves, amb les cançons al veure és més complet. Més complet. La de... Complet, jo em quedo amb la frase de complet. La cosa completa. L'espectacle queda complet i la gent queda completa d'alegria. Molt bé, fem una feina... Gràcies per la No, és que vull parlar perquè fem una feina fantàstica. Llavors, s'ha de recalcar que aquest any és la salut mental i que els joves som uns grans damnificats d'aquesta part. I espero que durant la marató, durant Qui t'ho ha explicat, això, tu? No, això ho he llegit. Jo soc una persona instruïda, no com altres. Tu ets una persona destruïda, perquè la teva salut mental. Tu ja t'has espatllat antes del Covid. Sí, això és veritat. Vull dir, el que ha pogut fer és arreglar una miqueta, però escolta, han començat a obrir discoteques, bars. Sí. Pues si no hi va jo. No. No pot ser. Per favor, jo la mama ja el darrere i llavors se m'enfado, saps? La mama ja ha parlat que mira cap aquí i diu, ai, que tu li tocarà totxo quan arribo a casa. Però ben segur que sí. No sé, teniu alguna pregunta també? Teniu alguna a dir, a part del que us estem preguntant? Perquè, no sé, nosaltres també preguntem el que volem, però vosaltres potser teniu alguna a preguntar o a dir. Bueno, direu el que voldrem de fer nosaltres, però... Som d'humanístic, de territori i de societat, no? Real. I dret, guapi. Escolta, això de guapi... És fulero, això. Perquè ha acabat d'acabar. Bueno, l'entrevista inversa. Fem entrevista inversa? Fem entrevista inversa, vinga. Entrevista inversa. Aleluia. Sí. Ara, quines són les teves sensacions al veure que la joventut o infància del poble puja a aprendre activitats que feu vosaltres, o sigui, aprendre de vosaltres a compartir espai amb vosaltres. Jo amb això ja quasi ploraria. No plores, per favor, Emili. No. Me cauria un mite. No, però fa molta gràcia que vagis pel carrer i havent fet alguna obra de teatre o havent fet algun espectacle com una marató o alguna altra cosa que m'ho així i trobar gent. Clar, jo tinc la sort de que treballo de cuina en una escola de sol i ja em coneix tothom. Però que no sé, hi ha gent que diu, hòstia, vull anar amb l'Elies a fer això, o vull anar, o que et repeteixi una frase allò en plena. I l'altre és que et pregunten, i s'ho vull ensenyar, allò que m'encanta. Molt bo. Ja, clar. No passa res. Molt bonic. Que tinguis una part tendra i ja està bé. Una part tendra, Elies, ja està bé. Perquè tu ets així... Dur. Sec. I dur. Sí, és un amor de persona. T'has d'hidratar. No sé. Tira-li un xerronall, regueu-me. No, doncs molt bé. Nosaltres també contents de que participeu de lo que anem organitzant. No. Ara m'ha fet una pregunta. Ara te'n toca una tu. Ai, que podríem acabar aquí. Fes una pregunta, Gerard. Podríem acabar aquí. Vinga. Estàs nerviós, No. Com creus que es podria millorar la salut mental dels joves? O de les persones A nivell de poble. Però per què fiques cullerada tu a nivell de poble? Perquè àmbit català és molt difícil. Àmbit de Catalunya, no català, àmbit de català. Espereu, un moment. Un moment, que fem un parèntesi. No. Em servirà per agafar aire. I per pensar la resposta. Ja tinc més o menys encaminat. Ara te l'entenc, Gerard. Sí, però... Ja la tinc encaminada. Torre Roca, bueno, després ho comentem, això.
no? Correcte, ja ho t'aclaré. Després ho comentarem. Vinga, a veure, Gerard. El tema és, a veure, com podríem millorar la salut mental dels joves del poble, no? A veure, jo crec que és que engloba moltes coses, saps? Perquè és complicat a vegades de gestionar i fins i tot a vegades de detectar-ho també, perquè és una malaltia que costa de detectar. I moltes vegades els que estem al capdavant de l'administració doncs també costa buscar fórmules per a poder treballar. Però bueno, des de formacions, ara per exemple s'ha tornat a activar el tema de l'enfermeria a l'institut, això és bastant important perquè ells se detecten molts i s'involucren ens meten a nosaltres. Però després també, a vegades, fent xerrades també fa de que, perquè, a veure, com ho explicaria? La gent jove a vegades no sap què està passant potser per una malaltia d'aquestes si no li expliquen que realment allò és una malaltia. I això és el que a vegades també s'ha de fer pedagogia i dir, escolteu, potser això que estàs passant te podem ajudar, hi ha solucions i es pot treballar. I això és feina nostra perquè... Igual que el Covid, els símptomes són aquests, però el mateix amb la salut mental, no? Correcte, perquè ja et dic, a vegades no se sap distingir, no se sap quin... Bueno, és difícil, perquè és una de les enfermedats que no té mal. No hi ha un dolor, no es veu. Llavors, per les persones grans i ens costa anar a parlar amb algú per una jove de vindre a explicar-ho a nantos és molt difícil explicar-ho i que ho entenguem i explicar-li a un amic per l'amic encara és un valor d'una manera de com el pot ajudar. La veritat és que és un món complicat i la veritat que la malaltia que tracto, perquè la malaltia fins ara tracta un tipus de malaltia que és això, que potser serà un mes, la coneixem més tots, però que el tema de la salut mental jo crec que aquest any servirà també per a conèixer coses que la gent realment no sap i potser es pot identificar i pot anar als especialistes perquè els ajudi al final potser són solucions. Jo crec que les eines per això és començar a tocar grups de joves, començar a fer activitats que es pugui començar a obrir més coses i a partir d'aquí el pugui compartir, socialitzar-se. La cosa és aquesta. Però bueno, escolteu, gràcies moltíssimes. Espera que li falta la pregunta al Xavier. A mi no m'ha tocat. Fes una pregunta qualsevol. Fes una pregunta, Nàdia. No, maravilla. És que sempre igual, Dos preguntes sèries i allò no res. No passa res. No passa res. A veure, per favor, no te paso, estem aquí en un espai d'intervenció pública. Vale, Xavier. No t'entiendo nada. No, el problema és que com que ets tan difícil d'entendre, no et sabes una pel·lícula. No, nosotros no te conmigo. Ja està, molt bé. Bueno, xiques, Jo soc complex i llavors les preguntes... Complex o ets una miqueta? Incomplex. Complet també. Incomplet també una miqueta. Molt bé, doncs moltes gràcies. Doncs la família, gràcies per vindre. No sé si us ha agradat. Gent jove de Ferràs. Que no pas Patou, No, aquí, això... Acabo de disfrutar de la fira. Correcte. I ens veiem aviat. Bueno, què diguem la sintonia? Sintonia de? No ho sé. Fem una mica de música i preparem la següent secció? Sí? Molt bé. Molt bé, fins ara. Quina hora és? Ai, no cal que t'agresseu. Què feu ara? Jo vaig al lavabo. Home, no. Ara fer el vidente. Ara podríem fer una mica de... Ara faré l'horeta, que és quan ja caliu. Ara faríem una mica així, tenim lliure aquí, com és... Quan torno ell, que agafo algú, que ens vaig a vindre aquí, farem el Vicente el Vidente, i tirarem 4 o 5 cartes. I el Carles? A fer el que toque, a fer d'home, de la casa. Pensava que anaves a... A catxar? Què catxen?
també s'ha de catxar, no? Si no se va catxar a un altre, que ho tinc clar. No ho sé si va així, això. Ara vindrà el Jordi, el Jordi de Gòdia, i li farem una entrevista també perquè ells han començat de fa un parell d'anys a treballar l'ecològic i crec que és una de les coses de la fira que s'està tocant per algun puesto, no sé per on. Oh, que bèstia! Igual no cal fer passatge del terror, però passar pel carrer. No fer passatge del terror, però passar pels carrers. Fem un itinerant. Sí. Estaria bé també, Estaria guai, per la nit. Vale, exposem-ho al grup. Escolteu, que no tenim gaire temps. No, gaire temps no. Diem que no mos deixen fer un puesto tancat i llavors anem allà. El lloc tancat ha de ser amb la sentat. Jo he perdut la cubata, o se me l'ha fotut algú? Ole, ole, ole! Bueno.